la categoria de l'entitat de l'any, els finalistes són l'agrupació serranista, que ha viscut i superat un difícil procés de renovació de junta durant aquest any passat, la colla gegantera de Cardedeu, que ha celebrat els 100 anys de gegants, i el club tenis taula, que ha aconseguit fites esportives molt importants. En la categoria de projecció exterior hi queden l'agrupament Escolta Rocafort, entitat participant i convidada a una trobada mundial a Suècia l'estiu passat, les colles de Bastoners i Diables, per la seva actuació a Grenoble, i l'associació Brewbaker, per la seva important i decisiva participació en el projecte Esbarjo Verdi. Pel que fa a l'activitat de l'any, els finalistes són les recollides d'aliments de Cardedeu Respon, la Fira de Nadal 2011 i el cicle de concerts Tastautors. També podem posar cara als finalistes del Premi al Cardedeuenc de l'any, que són l'artista Jordi Aliguer, la mecenes Lluïsa Oller i la fornera Lola Puig. Dissabte és el dia escollit per l'entrega de premis. Tot començarà cap a les 6 de la tarda a Sant Corneli i Montaller de Sir pels més petits. A les 9 començarà el sopar i durant l'àpat es realitzarà la gala d'entrega de premis. També durant el sopar es coneixerà el guanyador del cap de setmana per dues persones, gentilesa de Viatges Tejedor. La festa de televisió de Cardedeu acabarà amb un concert del grup Batac.